Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui al Tarragona 100% volem tornar a recordar aquest primer aniversari de la declaració de l'estat d'alarma i del primer confinament. Un any de pandèmia que volem analitzar des del punt de vista de les residències de gent gran. Volem saber com ha anat, per exemple, aquest any i quina és la situació actual a la residència de gent gran de la Mercè, la residència de titularitat pública de la ciutat de Tarragona. Per això saludem el seu director, el senyor Antoni López. Senyor López, molt bon dia. Hola, bon dia. Quina quantitat de personal hi ha habitualment a la residència? Bé, habitualment som 110. Ara hem tingut una disminució per un tema d'obres, però habitualment som 110. I de personal som 110 que treballen activament i després hi ha una bossa de personal que fa una rotació per suplències i altres temes que pot arribar a ser 250 persones. La situació d'avui la pot qualificar de prou satisfactòria? Bé, en el nostre cas sí. Precisament el dia 7 de març de l'any passat vam tancar el centre. Recordem que l'estat d'alarma es va decretar el dia 14 i des d'aleshores no hem tingut cap cas. Sí que vam tenir un ingrés que en la zona d'aïllament el segon dia d'haver ingressat ens va donar una PCR positiva, amb la qual no sabem si va ser un contagi dins del centre o ja venia del carrer, però afortunadament a l'estar en una zona d'aïllament vàrem poder tallar la cadena de transmissió i per tant des del dia 7 de març fins a data d'avui el centre, tret d'aquest petit detall, ha sigut residència verda i no hi ha hagut cap usuari que hagi patit la Covid. Malgrat això, m'imagino, i per això li demano, m'imagino que la vida ha canviat moltíssim en aquest any, no? És a dir, que el que s'ha pogut fer i no s'ha pogut fer durant aquests 12 mesos, tot i ser una residència verda, doncs ha variat molt respecte a les etapes anteriors. Sí, de fet, nosaltres formem part de la societat i tot el que ha passat al carrer, evidentment, ens ha afectat aquí. La vida ha canviat, vam haver de confinar-nos, fins i tot a dins del centre. Es van haver de crear bombolles estables de residents i de personal que tenien els residents. Tot això ens va obligar a crear uns circuits i a canviar el dia a dia del nostre centre. Suposo que s'han hagut d'anul·lar moltes activitats durant aquests mesos, també moltes visites de familiars. Què és el que ha estat més dur d'aquesta etapa? Bé, el més dur és no saber què passaria. En realitat, quan vèiem, observàvem el que estava passant al nostre voltant, la sensació era d'un tsunami que no sabíem quan arribaria. En realitat, això era molt angoixant perquè estàvem veient que hi havia centres que ho estaven fent molt bé i que, per mala sort, els hi havia entrat el virus i amb conseqüències nefastes. Això, a nivell de tot el personal, havíem de transmetre una seguretat en el que eren els protocols d'actuació i en el dia a dia, més que res perquè no ens entrés. Aquesta sensació de neguit realment ens anava castigant, així de clar. Pel que fa a les activitats, sí que es van haver de modificar. Vam crear les activitats a nivell de la planta. Com sabeu, la residència de la Mercè és un edifici amb una estructura vertical d'unes 13 plantes, amb la qual podem crear petites àrees de convivència i on els usuaris poden mantenir en uns espais suficients unes certes activitats. Sí que en funció de la situació de la pandèmia podíem fer passejos ja fos per les zones comunes del centre. Pel que fa a les visites dels familiars, en realitat el dia 7 es va tancar i segons com anaven desenvolupant-se els diferents protocols no vam poder autoritzar les visites fins al cap d'uns mesos. Tot i això, ràpidament vam apostar per la informació. Pensàvem que les famílies que estaven a casa tenien un patiment i que, per tant, el nostre objectiu era informar-los pràcticament cada dia de la situació dels seus familiars. Això ens va demostrar que al final els resultats van ser molt bons, va donar una tranquil·litat. Vam afegir les videotrucades on els residents podien parlar amb les seves famílies, però bé, tot això immers en una situació d'angoixa, no només per part nostra, sinó també per la resta de la societat. Recordeu que estem parlant dels mesos de març, abril, maig, que en realitat van ser molt durs. Ara, pel que fa a les activitats i pel que fa a les visites dels familiars, quina és la situació? S'han reprès en part i de quina manera? Sí, les activitats hem intentat mantenir el calendari d'activitats. Recentment vam fer una calçotada, vam celebrar el Carnaval. A cada planta, els usuaris, el personal es van disfressar, hem recuperat activitats de petit format com és la teràpia assistida amb animals, que són un servei de psicoteràpia on venen uns gossos a fer una sèrie de tractaments. Pel que fa a les visites, sí que s'han recuperat. El protocol recentment, la setmana passada, es va modificar i això ens va permetre que els usuaris amb immunitat, perquè recordem que tenim pràcticament la totalitat dels residents vacunats, ja poguessin fer les visites a l'exterior del centre. A data d'avui poden sortir, poden anar a dinar amb els seus familiars, poden fins i tot estar un dia o dos a casa seva, sempre prenent una sèrie de mesures de prevenció, i al tornar també s'apliquen una sèrie de mesures de desinfecció i de prevenció. És evident que s'havia de recuperar aquesta situació perquè emocionalment ha sigut un patiment, hi ha hagut un patiment molt important per part del personal, dels residents i de les famílies, i s'havia de recuperar. Jo volia agrair aquí també la col·laboració que hem rebut de tots els familiars a l'hora d'entendre tant la mesura que es va prendre el dia 7 de març com després, en els mesos posteriors, totes les mesures que anàvem aplicant i tota la informació que anàvem donant. És evident que sense aquesta col·laboració no hagués estat possible. Parlava de l'impacte emocional. Li anava a preguntar precisament si creu que aquest any tan dur ha tingut un impacte més gran en l'àmbit emocional que en l'àmbit físic, fins i tot dels residents, de les persones grans, i que, per tant, tenen un alt nivell de fragilitat. Penso que van associats. L'impacte emocional a vegades costa detectar-lo, però jo penso que molt poca gent se n'ha escapat. L'impacte físic també és evident, perquè el fet de no poder sortir a l'exterior fa que hi hagi una minva amb la seva mobilitat. Sí que per part del personal del centre hem efectuat passejos per l'interior del centre, hem mantingut el gimnàs obert, el servei de fisioteràpia ha continuat funcionant, el servei de teràpia ocupacional ha continuat funcionant, però no és el mateix. No és el mateix. Canvia molt d'estar aquí dins del centre i pautar uns tractaments que poder sortir a fora amb acompanyament amb la família i fer uns passejos que el que fa és que donen un altre to muscular. Senyor López, quines lliçons han tret els professionals de la residència de la Mercè d'aquest any de pandèmia? Bé, lliçons. Penso que el treball en equip és importantíssim. El fet de potenciar amb els protocols, amb l'empoderament de tots els professionals del centre i poder crear una cadena de treball transversal fa que demostri que dona uns fruits. Hem estat residència verda. Entenc que hem tingut sort, això no cal negar-ho, però que la sort es persegueix. La sort a base de treball s'ha de trobar. Per tant, el treball ha sigut incansable. Hi ha hagut una compenetració amb tot l'equip, no només assistencial, sinó des de manteniment, serveis de neteja, recepció, administració. Això ha sigut vital. Aquí tothom s'ha arromangat i això penso que la unió fa la força i mai més ben dit. I tot això, tot aquest esforç de treball dels professionals ha coincidit també en una època d'obres de millora i d'ampliació de la residència. En quina situació es troba aquesta remodelació, senyor López? Bé, les obres van començar fa un parell d'anys escàs. Van patir una petita aturada perquè tota l'obra civil, si recordeu, pel decret d'alarma es va aturar i també va afectar, però va ser molt poc temps. Les obres han anat a molt bon ritme, estan seguint el calendari previst. Llavors, pràcticament ja està finalitzat tot el que és la residència, l'ampliació està pràcticament finalitzada de portes endins, falta uns retocs exteriors i després falta la part d'urbanització que previsiblement començarà a l'estiu i que són pocs mesos. Calculem que previsiblement a primers de l'any vinent pugui estar en funcionament. Ja ha sortit a licitació tot l'equipament i, per tant, abans de l'estiu ja estarà el centre equipat. L'únic mancarà aquesta part d'urbanització que pot ser que ho faci endarrerir més. És difícil posar dates perquè sempre poden haver imprevistos i tampoc soc jo aquí per posar dates, però jo calculo que al llarg de l'any vinent estigui a ple rendiment. I aquesta ampliació què suposaria des del punt de vista de capacitat de la residència? És una ampliació en 63 places. És una ampliació important. La residència, abans hem dit que eren 110 i que hi havia un ajustament per obres. En realitat són 117 usuaris amb les obres finalitzades, més aquests 63. Això suma un total de 180. D'alguna manera, en fi, sempre ha estat referent a la ciutat de Tarragona i en tot el territori, però encara consolidarà més aquesta ampliació, doncs això, la referència com a equipament per la tercera edat. Bé, és una cosa que jo no dic, moltes vegades se m'ha dit, sou referents. Bé, ja repeteixo el que he dit abans, el treball ens guia, ens mena i és un fer de dia a dia i una cohesió amb tot l'equip. Sí que és un repte important, una ampliació de 63 places. No he dit abans, també hi havia una reubicació de la zona de bugaderia, vestuaris, etc., que també millorarà el servei del personal i dels residents. Bé, el fet de ser referents no m'ho plantejo en absolut, sinó que ens plantegem el treball diari i no més. Anem acabant. Siguin o no referents, i en qualsevol cas això ho diem nosaltres, els mitjans de comunicació, quines són les seves previsions pels propers mesos, de manera més immediata, amb la població pràcticament tota vacunada i amb una pandèmia que sembla que lentament va baixant? Creu que podran recuperar aquesta primavera i aquest estiu bona part de la normalitat, entre cometes, de la que tant parlem? Jo penso que sí. Avui sentia les notícies que al maig podria ser que tot s'anés normalitzant, no? Això ho dèiem per les notícies. Sí que tenim moltes ganes. Hem d'esperar la immunitat comunitària de la resta de la població per poder compartir. La residència de la Mercè s'ha caracteritzat sempre per ser un centre obert a la ciutadania, no només per les festes de Santa Tegla, que com sabeu aquí hi ha un trasbals de gent que entren i que surten i que venen a veure els actes festius, sinó al llarg de l'any amb totes les escoles que ens venen a visitar, on fem activitats, amb l'associació Tecletes, amb el Carnaval, etc. Per tant, són ganes de voler tornar en aquesta normalitat. I per tant, tots ho estem desitjant. Els propers mesos haurien de ser això i entenc que hem d'anar cap aquí. Estem ja dissenyant cosetes, ja preveient aquesta situació de baixa pandèmia, ja per anar recuperant, encara que sigui en distància, aquests contactes que havíem perdut físicament. els hem mantingut virtualment, també ho hem de dir. Tots aquests amics hem anat parlant i hem anat conversant amb ells, amb els residents i tots ells, però que físicament es fa falta i espero que sigui ben aviat. Ja, sens dubte que hi ha moltes ganes de recuperar aquesta normalitat i també en un centre, en un equipament com la residència de gent gran de la Mercè. Senyor Antoni López, director, moltes gràcies per atendre aquesta invitació de Ràdio Ciutat de Tarragona a parlar de la situació de la residència just un any després d'aquell primer tancament, d'aquell confinament tan dur que vam viure el mes de març de l'any passat. Gràcies, senyor López, molta sort i bona feina. A vosaltres, gràcies. Gràcies i bon dia. Antoni López, el director de la residència de gent gran de la Mercè de Tarragona, avui protagonista del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.